a l'equip vam treballar molt aquell estiu, moltíssim, perquè teníem moltíssima feina a fer, és a dir, no teníem res, teníem les persones i no teníem una escola. Aquí és, vam començar amb barracons, amb tres barracons, i a 1 de setembre encara estava tot de portes en aire. A 1 de setembre estava tot de portes en aire. De fet, ja es veu, eh? Això devia ser 1 o 2 de setembre, però encara desestimaven tot el marit d'aquí. I però nosaltres prèviament ja ens havíem reunit amb les famílies, havíem fet la matrícula, havíem fet això de la transcripció, tot això ho havíem fet, i havíem fet les reunions doncs, fora de l'escola, perquè no teníem escola encara. Ens vam presentar a la ciutat, vam fer una reunió de premsa i vam explicar una mica aquest projecte que nosaltres teníem net abans. Sí que en aquell moment, quan nosaltres vam presentar aquest projecte, que el vam presentar a les dependències de l'Ajuntament, ja vam intentar que es pogués visualitzar quina escola volíem. De manera que s'assemblava molt a un espai com aquest, per dir-ho d'alguna manera, on hi havia tot un tros de materials diversos perquè els nens hi poguessin jugar. De fet, ens portàvem l'escola i ens havíem d'estar jugant més. Recordo que no som ningú de poder portar materials diversos, materials els que ens pensàvem que hi havia de ser, que sí que hi fos, que sí coves, que sí construcció de fusta, i tot el que ens semblava que la nostra escola ho havia de fer. I així vam presentar la ciutat i així vam començar. Aquesta escola, de fet, es va construir no allà on es necessitava Manresa, com a barri, sinó allà on l'Ajuntament tenia el terreny per servir a la Generalitat perquè es fes. Per tant, què vol dir? Que vam anar a parar en una escola on la població d'aquell barri ja tenia escoles i, per tant, aquella era, ho van triar algunes famílies perquè era davant de casa. I també vam tenir i algunes famílies que la van triar perquè el projecte els agradava. Ara ho explicava amb la Joan, i deia que algunes de les famílies que van venir eren 12 famílies que estaven allà. Vam tenir la sort també de començar el curs, de començar el primer any, amb tres nivells diferents. Això nosaltres ho vam valorar com una sort perquè ens donava molt més joc. Vam començar amb P3, P4 i P5. En total érem 52 nens, i hi havia 25 de P3, no sé quan, 17 de P4, dels quals aquests 17 de P4 només n'hi ha un de català. I llavors, 11 o 12, que eren nens de P5, nens i nenes de P5, que alguns no havien estat mai escolaritzats. Per tant, començàvem amb una situació molt interessant, amb molta barreja social i cultural. Vam fer molt treball amb les famílies abans del 2015, també, és a dir, com que era una escola que començava, havíem d'organitzar tot el tema de la comunicació amb les famílies, el tema del menjador, algú s'havia d'encarregar de com gestionàvem tot el tema del menjador, i aleshores, com que hi havia bastants alumnes que eren de lluny de l'escola, es va pensar que potser també el tema del transport escolar, i per tant vam començar a fer ja primers en els abans del 2015, és a dir, que també vam projectar el que havia d'anar a cada espai sobre plànols, perquè com que l'escola no estava acabada, els mestres sobre els plànols anàvem dient, bé, doncs aquí posarem aquesta prestatgeria, aquí posarem aquesta taula, aquí posarem això, de manera que quan poguéssim entrar a l'escola, que em sembla que va ser el 7 o el 8, doncs en molt poca escola poguéssim tenir un poc de missatge, perquè era 15 o 11 o 12, no sé com hem començat. Aquest impuls, aquesta història, jo crec que ha estat el motor de l'escola. És a dir, saber que l'equip s'arremalla, s'hi posa amb tota il·lusió i que això s'ha de mantenir, perquè jo crec que és la base. L'equip, les persones a dir, són de les persones. Quins eren els nostres referents? Els nostres referents eren, bàsicament, aquí hem incorporat aquest perquè l'escola ara l'informa la UNESCO del 2015, però inicialment nosaltres ens basàvem sobre el primer informe aquest de l'UNESCO del 1996, en el qual el cap de l'OS parla dels quatre pilars de l'educació, aprendre a ser, aprendre a fer, aprendre a conèixer i aprendre a conviure. Això encara ara són els nostres pilars. Entenem que l'educació s'ha de basar en aquests quatre pilars. Llavors, Reis i Emília també és un referent per nosaltres.
i el benestar, la Bressola en quant a l'organització intervivents, que ens va semblar també com molt interessant, que agrupava nens de diferents edats, de la Maria Montessori tot el tema dels notes grans, i altres aspectes de la Maria Montessori, de la Rebeca i la Mauricio Will, doncs, el que han escrit sobre les necessitats autèntiques de les criatures. També a nosaltres ens interessava moltíssim recuperar aquesta escola republicana, aquesta escola nova, perquè s'havia votat abans de fer-se la modernitat, com a conseqüència de la guerra. Sempre vam pensar que si a Catalunya hi hagués hagut la guerra, probablement estaríem a nivell d'educació, que de la manera que va començar amb l'escola de la República, amb l'escola nova, podria ser una mena de fer l'any. És a dir, els referents aquells són referents molt potents i nosaltres tenim molt interès de veure què és el que ha treball encara està per fer i que ens semblava com molt interessant, i a partir d'aquí vam intentar de basar els nostres principis. D'aquí ja és tot el tema de l'evolució de les filologies i de veure si s'utilitza tot el tema del moviment i el que significa quan el món es viu. Llavors, amb tot això, què passa? Que quan has explicat el que he explicat, la resta és tot un tema de temps. O sigui, la paraula que engloba el que passa en les escoles és tot. És el que engloba tot. I, de fet, es van fer unes jornades a Barcelona, que estan unes jornades sobre l'educació, em sembla que són cada dos anys a l'Autònoma, i un any van ser el tema, com a tema. Com a tema educatiu va ser el tema. I és el que significa la gent de fa. La idea, diguem-ne, d'explicar-nos l'escola per poder fer. Vale. Temps per avançar. El que està clar és que no pots esperar que et facin la feina. Per aquesta actitud, és a dir, quan tu veus que hi ha una cosa que s'ha de fer, més enllà de qui té la responsabilitat de fer-la, no? És posar-te a fer-la. No? En aquest primer moment, la que està fent, està fregant el vestíbul, era la secretària. Els blocs, clar, i teníem els mòbils com teníem, havíem de fer-ho, doncs et veus afregat, però us ha fet el que faci falta, no? Les altres tres ja és una dinàmica que tenim establerta, que cada curs dediquem un dissabte al matí, que en diem un dia especial, que és un dia en què els pares i nens venen a l'escola a treballar. Cosa que és molt interessant, això, molt, perquè quan la gent ve a treballar, ve a treballar. És a dir, i quan la gent ve a fer una festa, ve a fer una festa. I entendre que quan vas a una festa i et diuen ei, que ens hauríeu d'anar a recollir, que hauríeu d'anar a tots, que hem de recollir, que no sé què, clar, els que van a la festa, anaven a la festa. I la gent no té ganes de recollir una festa. Però el dia que és anar a treballar, doncs et venen amb les eines, et venen amb tot el que fa falta i a veure què em toca fer. Es va organitzar una matinal d'aquest tipus, a mi portava una setmana de feina. Perquè vol dir que a mi reuníem 100 persones. Llavors, tenen 100 persones el dissabte al matí i vol dir que has de tenir molt ben preparat el material que li necessita, les persones que ho han de fer, en quin lloc ho han de fer i has de tenir-ho molt ben preparat. Les 100 propostes, les 100 tasques, han d'estar ben adreçades, tasca número 1, dues persones, necessita el poble, l'escala, i no, qui la farà? El net i sotanet. I aquest el net i sotanet, és perquè prèviament la gent s'ha d'apuntar. S'apunta i diu, i tu els hi dones, i a tu què et ve de gust fer? Doncs uns diuen, i tal, altres diuen, doncs coses a l'electricista, els altres et diuen, doncs coses al cap, doncs coses no sé què. Lògicament, desencadir tothom amb allò que ell se sent més capaç de fer. Llavors, dic avançar perquè realment l'escola te la donen, doncs com te la donen. I al pati donen unes pistes de ciment i dos bancs i una font. Que no té res a veure amb el pati que tenim ara o amb el pati que nosaltres volem. Per tant, què passa? Que les estructures de pati s'han de fer amb una jornada d'aquest tipus en què hi ha moltíssima gent, en què a més es poden fer donar als altres, aquí per exemple s'ha de fer un pati, el pati de la pati. Allà, doncs, unes quantes mares que encara venen a un dia o el que sigui, doncs arreglant i pedres o arreglant els llibres de la biblioteca o enganxant no sé què, o sigui, has de tenir feina
guiar-se per les necessitats diverses que deu dir que no. Per tant, temps per avançar. Temps per atrever-se. Aquí té a veure amb nosaltres, amb els adults, que tots veníem des del mental, havent fet moltes lectures dels clàssics, dels que us deia abans, els que us donaven els nostres referents, i l'altre és la posada en marxa de creure en les capacitats de donar espais en el que és autèntic de la infància i a contenir-te. Llavors, teníem una idea, aquest arbre, no? És allò de dir, veure com puja i es canvia empoderant i no empoderant el petit. Però això és tot un aprenentatge, perquè aquella cosa la portàvem. I això va molt bé l'equip perquè un poquet li sembla que té una mica més que d'ella. Això la tranquil·litza, no? Tens també per atrevir-nos a dir no, a posar límits. És a dir, el primer temps recordo que havíem comprat un cofre d'aquests per posar les pales i les agulles en la pàtina, havia de ser la pàtina, i els primers dies els nens s'hi enfilaven i anaven botant de sobre. I clar, nosaltres, amb les nostres ganes de donar lloc i de que els nens poguessin expressar i tot això, no veiem res, no? Però totes... A totes ens passava alguna cosa. I un dia una va dir, que vols dir que això? Però això va ser molt interessant, perquè això encara ara dura, perquè els mestres que arriben a casa, no? El que passa és que elles ja van, ja com per la resta ja ho tenen més clar, ja no costa tant. Però els inicis era superinteressant. I sobretot quan venia algú nou i tal, no? Teníem una mena de desnivell de l'escola que l'administració ens el volia tapar perquè els nens no hi anessin en aquell desnivell del pati. Doncs vam dir, no, si no volem, no volem. L'administració en aquell moment va dir, bueno, aquí l'única cosa que hi ha és que hi haurà d'haver un mestre aquí darrere, perquè això quedava darrere els mòbils. Però ells i quan ara ens veu un mestre darrere. Llavors, per anar, com que no teníem gaire recursos econòmics, de fet, els pocs que teníem els vam fer de molt, doncs esclar, les famílies vam demanar que ens portessin el cor de passiu, allò de nens molt petits, i ens baixàvem que bueno, i de fer un perquè sempre pensàvem que se n'encarregaran per davant, no, i ells, clar, fren, o sigui, el que passa un nen, fren. Clar, i això, fins que no es repeteix mil vegades, no va, vale, però saps? Costa molt, costa molt. Per tant, aquest temps per atrevir-se és un temps atrevir-se a nosaltres, a saber contenir, a saber esperar, a saber mirar, a donar temps i també a no fer allò que se suposa que faríem, no? Què m'ajudes a pujar l'arbre? Això també és una cosa que costa molt, eh? No. També se't queda mirant com. Estàs aquí per ajudar-me? No, no. Fes tu. És que jo no puc. Quan puguis, ja ho faràs. Però això també és una altra cosa que costa molt. Els mestres que tenen de nou els costa molt entendre això. Molt. Si hi ha molts joves que no hi ha un projecte, i a més els dius això, és que com que veus que ens han passat i passen, costa de l'entendre. D'un altre és el temps per atrevir-nos. Per atrevir-nos a fer coses que la gent està segura. Si no anem per nosaltres, ens hi ha que anem. Això ja és l'escola nova i aquesta cosa que hi ha més dos anys. D'allò, aquí a darrere hi ha una mena de muntanya que vam fer nosaltres, molt temps, la veieu? Sí. I això és una bassa de construcció. Si nosaltres demanàvem permís a l'administració, ens deia que no. Per tant, no. Abans de la construcció de l'escola havíem presentat un projecte de dir com volíem l'escola, com pensàvem que havia de ser l'escola i ja per ara s'havia de construir. Dèiem, era inevitable tenir una escola de dues línies, això sí o sí havia de ser així. Llavors nosaltres
plantejàvem una escola que fossin com tres escolletes, la comunitat de petits, la comunitat de mitjans i la comunitat de grans. De manera que els nens i mestres, en lloc de fer una escola de 400 alumnes, doncs fer-ne tres de 100 i pico cada any, no? Perquè ens sembla que les relacions són més cuidades en una escola més petita, però això l'administració no. Escoles d'una línia, en aquell moment no se'n feia cap, justament per això, perquè se'n estava molt, perquè era un tema econòmic, però... vam demanar això, una escola en la qual almenys hi haguessin com tres espais diferenciats. No. Els vam acabar diferenciant nosaltres. La part infantil normalment ja la fan diferenciada i després nosaltres vam fer que la primera planta de l'edifici gran, que és aquest que veiem aquí, fos la comunitat de mitjans i la segona planta, la comunitat de grans, i la manera d'accedir-hi també per diferents bandes. De manera que no concentrar els nens i nenes i les famílies totes juntes allà des del segon mes. No? Amb tot això l'administració no ens va explicar. Nosaltres hauríem volgut uns espais més diàfans, més grans, no tanta paret. Ens van fer una escola pura i dura des del més clàssic de tot. És a dir, una escola on tota la part administrativa queda tancada de la resta de l'escola. La part de la sala de mestres, de l'administració, de les trobades amb famílies, tot com un bunker. Els nens allà, no? Sí. Totalment contrari als nostres pisos. Van posar una mena de friso, de protecció a les parets, que a la comunitat de petits la protecció era aquí, però a la comunitat de mitjans i grans, aquí. I tu dius, i això? Doncs perquè som més grans. Ah, però la identificació, què és que representa que no fem res? Justament, mira, que els petits no tinguis aquí, però és que els mitjans ja no hi hauria de ser. No, és més alt. De tant, com has d'explicar-ho? Què vam fer? Hem tirat per aquí. I a la comunitat de petits, doncs hem fet, aquí a l'Ajuntament, hem fet unes vidriures, de manera que el vidre i el fora, els passadís i les aules i tot això, sigui com un, no? Perquè a més ens ocupem tot a l'escola. Tenim les aules i els passadissos i ens ocupem tot a l'estiu. Tot està ocupat pels nens. Per tant, les transparències eren molt importants per nosaltres. Doncs aquí, en el tema dels vidres de fet, l'Ajuntament de Manresa ens ho va fer. Això ho va fer. Era una despesa que podria haver s'estalviat si n'havien molt en guanyes i vint. Però bé, per tant, hem anat fent l'escola a la nostra manera. Això sí, en moments de temps ens hi molt amenaçat, és a dir, hi ha hagut l'amenaça de treure la bassa, eh? Ho ha sigut. Llavors, has de dir, i de què us ompliu la boca després quan parleu dels espais exteriors, dels espais educatius, dels espais rics amb aprenentatge, rics d'experiències, no? Doncs has d'anar fent coses d'aquestes i t'havia de posar-te els pares al costat, és a dir, això, perquè ja no és una situació dels pares, però també de molta feina dels pares d'explicar. Per tant, quan tu t'empoderes també les famílies, la administració ja tindria diferent. Ja és important que anem tots junts, perquè només que hi hagués algun pare que digués però vols dir això, però vols dir això, i comencés a... també t'ho volíem, dius, eh? Perquè em sembla que el dia hi van anar a dintre. Però va dir la cima a les escoles, va ser una escola de l'escola. Els pares no estaven fent el que havien de fer. Per tant, atrevir-se també a això, a córrer riscos, sí. A córrer riscos. A córrer riscos amb l'organització de dir, doncs aquest any els nens no faran música. Aquest grup no farà música, perquè no hi ha temps per tot o perquè... perquè doncs, no en faran més l'any que ve. Has de jugar, tot això, has de jugar i perquè no dona per tot. És a dir, nosaltres també teníem clar que les aules no podien ser de 25 alumnes i llavors el que fem és dir, la dotació de mestres quan és? 20. Doncs cada mestre té un grup. Això què vol dir? Que podem reduir els grups en un que 20. Administrativament som uns grups, però internament en som uns altres. De manera que el que era el menjador entre partit i parlamentat és una aula, el que representava que era la biblioteca és una altra aula, o sigui, tot això que ells
ho van pensar d'una determinada manera, nosaltres ho hem reconvertit en una. Temps per acollir. Aquest també és molt temps que s'ha de dedicar, sobretot només als inicis, perquè una escola diferent s'ha d'explicar. S'ha d'explicar més que una escola convencional, que també s'hauria d'explicar una escola convencional. El que passa és que com a meva escola, jo ja m'ho sé, però una escola diferent s'ha d'explicar molt. S'ha d'explicar doncs, perquè els nens no ens menjaran fruita en la cuina, o menjar una altra cosa que no sigui fruita. Perquè els barregem en tres nivells. Un euro, que és de menys de 3, 4 i 5 anys. Sí. 3, 4 i 5 anys i una segona i tercer, però ens tenim moltes aules, de primer, segon i tercer, moltes aules, de 3, 4 i 5 anys, llavors quan arribem a 4, 5 i 6, ja no ho podem fer perquè no tenim més personal per destinar-hi. Però en aquestes dues comunitats, doncs administrativament tindríem 6 grups i internament en tenim 8. Sempre. I aquí, a la comunitat de mitjans de primer, segon i tercer, també. Administrativament tindríem 2 grups de primer, 2 de segon i 2 de tercer, i nosaltres en tenim 8. Amb el que significa d'adults que acompanyen aquests nens i el que significa de la propiació de l'escola. Llavors, clar, què passa? Doncs que a part de la jornada de portes obertes, a part de l'entrevista amb el nen i les famílies, a part de l'entrevista de l'institut, fem sempre, a finals de novembre, una trobada amb totes les famílies noves a l'escola, amb les que hem començat aquest any. Una posada en escena així que ja fa realment aquí, llavors la família es busca i els nens es busquen, i serveix una mica perquè es reconeguin totes les famílies que han entrat noves a aquest any. Perquè poden ser de nens de P3, però també de P4, de P5, de tercer, de quart. Llavors, com que es miri, nosaltres som els nous, i també és un moment en què encara poden fer-te preguntes de coses que no calen en compte. Perquè una cosa és quan tu us expliques el començament i l'altra és quan ho diuen cada dia, no? Que malgrat que tu els hagis dit que han de portar una bossa de recanvi dels petits completa, i que es quedaran allà, doncs per dir cada dia moll, i molt bo dir que aquella bossa que ens ha hagut de posar i de la bossa, doncs encara l'has de tornar a explicar de dir que sí, que han de jugar amb aigua, que han de passar tot això, i per això es canvia, bueno, doncs tot mira, sí. Encara has de reexplicar el que m'has sentit amb les aixetes, no? El meu no dorm perquè el fan anar a dormir, bueno, perquè nosaltres considerem que els nens de 3, 4 i 5 anys han de fer un pròstic per poder estar bé a la tarda. Bueno, doncs s'han d'explicar. Ara ja dic, cada vegada menys, però sí. I per tant, el tema aquest de la comida és un tema important a l'escola. El temps per compartir. Hi ha moltes activitats ja al llarg del curs que són compartides amb la família. Aquest que aquí baix, això ja ho mencionem, és molt bon de veure, és, això és la pista elàstic, i té la sort, té la sort d'aquest espai, fora de l'escola, en aquesta barrera d'aquí, en aquesta barrera fora de l'escola, hi ha un camí que s'hi poden posar les famílies. Això és l'últim dia de curs, a la tarda, quan es fa una justícia, no? Llavors aquí què fem? Llavors fem que baixen tots els nens a l'escola, baixen a la pista, i per la seva comunitat es posen gens. La comunitat de petits d'una banda, la de mitjans d'una altra, la de grans d'una altra. Llavors passa una cosa que és molt dels escoltes, els que heu estat escoltes, que és en diuen el pas de comunitat, que diu el pas de danca, nosaltres en diem el pas de comunitat. Llavors passa que els nens de la comunitat de mitjans van a buscar els nens que passaran a la comunitat de mitjans l'any que ve i se'ls emporten. Llavors els nens de la comunitat de grans van a buscar els nens de la comunitat de mitjans i se'ls emporten. I això és molt més bo. Veu, no sé, i això els famílies ho poden veure des de tot. És un acte bonic, curt, però és molt bonic. I després, quan acabem, sempre fem l'hora dels alumnes. Entren les famílies i es fa l'hora dels alumnes. I també es mou bé els nens que tenen l'escola, els nens que marxen a l'institut, es mou bé a l'institut, no?
i també és molt ràpid. El que passa perquè els que van a l'institut representa que surten d'un passadís que s'agita i surten cap al carrer. Per tant, aquest és un nivell important. Després també fem sempre una campada a l'escola, que també coincideix amb el segon, el segon dissabte, el divendres dissabte de juny, que nens, mestres i famílies ens queden a l'escola. Al pati de l'escola fem una campada, tothom canta, tothom es fa un sopar, es fa un cant, es fa un joc, es fa un foc de nit, es pinten contes, ens anem a l'una, anem a l'una, anem a i tothom a casa. Allò de tota l'escola a la nit, que també és una experiència diferent i molt interessant. Una altra de les moltes altres coses que fem amb les famílies és els aniversaris. Els aniversaris se celebren un cop al mes, acostuma a ser aquí un divendres de mes, l'última tarda, i les famílies de presentacions de les persones de classe, doncs els que tenim nens i nenes que tenen més que l'any aniversari, elles s'organitzen i fan els llets, els fiquen coses, o fan... I si no, la idea és com fer-los adonar de que ells també poden fer coses a l'escola, els nens seguiran, es portaran, és una mica com aprenem els uns dels altres, no? Fer-los a les famílies, fer-les competents, empoderar-les amb l'educació, amb un model que és, evidentment, no té res a veure amb els equipats, amb el tipus de berenar tampoc, és a dir, hem hagut de treballar molt, no, entre totes les famílies us organitzeu amb el berenar. I si un porta el suc, la fruita, doncs l'altre porta la coca i si el suc que sigui fet a casa, un i l'altre porta els patents o el que sigui perquè no fer tant de nou, no sé què. Doncs això costa molt, les famílies que, no? I les venen amb llogues, amb coses aquestes tan especialitzades que es diuen no, això no, això altre, no? Com un altre model de celebració que voldrien o que estan més acostumats. Per tant, aquest temps de convertir també ens acompanyen a les festes amb organitzar tallers. A la comunitat de petits només fem les festes de canvis d'estació, per tant, fem la festa de la tardor, la de l'hivern, la de la primavera i la d'estiu. Llavors, quan fem la festa de tardor, doncs es fa una sortida al bosc de les canilles, o es fan tallers de tardor, de fer confitures, de fer que sigui bossetes d'una o el que sigui, doncs amb això també les famílies són les encarregades i els mestres són els que van acompanyant els nens als diferents llocs. I això també passa a la comunitat de mitjans. O sigui, però la comunitat de mitjans s'explica més com era aquesta criatura, com va néixer, com és la vida, la trajectòria d'aquella criatura que va significar per a la família i això. El temps per la confiança. La confiança en aquest cas té a veure amb dues il·lustracions diferents. En la de la dreta és la confiança de que aquell nen que està allà pugui estar-hi fins que ell vulgui, fins que ell pugui incorporar-se al grup. Aquell nen estarà voluntàriament. Doncs la confiança que hi ha allà. La confiança que està aquí, sí o sí. No ha d'estar la cuidada, sí o sí. Ja ho veig. No hi ha temps. I la confiança en aquesta altra de l'esquerra, perquè els nens no arriben, tot salut a vegades, no? Els nens arriben amb moltes coses de casa que tenen a veure doncs, amb la poca, per exemple, amb el tema de l'aigua, estan molt poc acostumats a jugar. Llavors, l'aigua és o per banyar-se, o per mudar-te, o per jugar-hi. Llavors has de posar un temps i confiar de que si tu deixes l'espai, doncs hi ha més nens, ells aprendran quan van fer que no s'hagin de fer. Temps per resoldre conflictes. Moltes vegades quan tu acompanyes, sempre quan acompanyes processos d'aprenentatge, requereixen de molt temps, però són molt potents el que passa. És a dir, aquí era una situació d'aquests espais que ocupem i que no són aules, que hi ha un espai de construcció. Llavors, moltes vegades es fan unes construccions molt altes i no les acaben amb l'estona que tenen i diuen, és que demà la vull continuar o la vull deixar. I el nen deia, però com ho fem? Perquè aquí me la tiraran. I
que sembla que podem fer. Quan no puc escriure una nota, escriure una nota. Per tant, aquí, aquest nen, que ara ho hem dit, és a dir, això és quan és potent un aprenentatge, perquè nosaltres abans de 6 anys no ensenyem a llegir i escriure, però en canvi, i això com es posa, i si tenim això, que aquí ve, no? I veieu que està fent amb la lletra així, i bé, va necessitar, doncs, no sé, el nom del Mohamed, perquè la construcció l'havia fet ell del Mohamed, i llavors va dir, i el David aquest, no tocar, doncs David, el Mohamed, i va, per tant, havia de signar-la. Per tant, això era un conflicte que manifestava el nen, de dir, és que sí, què passarà, no? I entomar-li de dir aquest seguida, què podem fer? Doncs deixar una nota, doncs, doncs, va, anem a fer una nota, doncs tot això requereix en un temps, però aquí és on podem nosaltres posar la força de l'aprenentatge, perquè és aquí on s'aprèn, no? Temps per aturar-se. Ens passen coses. I de tant en tant, ens hem d'aturar. Ens hem d'aturar i en aquest cas era que l'AMPA com a tal no acabava de funcionar. Sobretot el de 5 anys, no? No acabava de funcionar i no se sabia mai. O sigui, les AMPAs tradicionals no donaven resposta al que devia ser l'AMPA de l'escola, perquè no els agradava la organització vertical, necessitaven una organització més vertical, i això va suposar, doncs, fer una dinàmica amb una persona externa, que ens va fer una dinàmica que es deia diàlegs representatius, que ens va ocupar 4 dissabtes, 4 matinals de dissabtes, en les quals una matinada era de molta participació i que la gent pogués expressar com volia que funcionés el camp, el que volia fer, i després les altres ja d'anar dissenyant aquesta altra manera de tenir la intervenció de les famílies de l'escola. D'aquí també va sortir el canvi de nom, amb quan ens sentíem representats i es va construir amb cada institut amb CAFI, que vol dir comunitat d'adults, famílies, comunitat d'adults, famílies i i això l'administració no acaba d'entendre que es diu CAFI del canvi. Però això, no? Aquí hi havia pares, hi havia mestres i hi havia externs també, eh? Hi havia persones externes que ens portaven el nom de l'altre. Temps per il·lusionar-se és que els mestres de l'escola intentem un cop l'any, quan tenim festa local i que s'escau que hi ha 3 o 4 llibres, és el que tu fas anar bé, doncs a fer un viatge pedagògic que en diem, i doncs o anem a Pistoia, o anem a Reggio, o anem a Madrid, o anem a Andorra, o anem a Andorra, o a Bressola, o a Martinet, doncs anar d'allà on nosaltres també podem aprendre, no? En aquest cas de Pistoia, perquè això també té un component molt interessant, a part d'aprendre nosaltres i d'obrir-nos a noves mirades, és que com a grup enforteixes molt els vincles amb les persones perquè hi ha temps per tot, no? L'escola no va bé, no hi ha aquest temps de vendre o i de deixar-se una mica de vegades, no? Doncs en aquestes coses hi ha temps per tot. Temps per obrir-se. Malgrat que aquesta foto és de famílies, no vaig trobar cap altra que quan fem pels mestres. Ara, nosaltres els inicis tothom ens demanava que podem venir a mestres, sobretot. Que podem venir a que podem venir a no sé quantes coses. Això ens va costar una certa resistència perquè ho vam començar a fer i vam veure que ho havia de fer. Perquè posar el dit a la llaga ens feia mal. Sí que feia això, sí que feia no, i vam dir no, encara no. Encara no estem preparats per això, però ara sí, ara estem preparats. De fet, avui és un dia que ens mostrem d'una altra manera, però que ens mostrem, i a més de fa, no sé, com 3 o 4 anys, que ja fem jornades per mestres, i ja anem per un dissabte al matí, doncs bé, expliquem el projecte pedagògic, expliquem a l'escola, tot això, bueno, tu ja que tenim un temps, eh? D'estar com nosaltres, però bé, ara sí, ara podem mostrar-nos i explicar altres temes. Aquest és un temps molt important, és el temps de l'observar.
Aquí és una escola, és per conèixer què passa, què necessita un grup per continuar, què pot fer una criatura sola amb un tema determinat, en el cas d'aquesta nena de total, a l'edat de 3 anys, amb un coixí, creu, i ella sola, doncs, demanant les diverses possibilitats que aquest coixí de tenir, de fer-ho sola amb temps. Temps per poder mirar, perquè quan una criatura pot agafar aquesta seqüència, després tens molt per documentar i explicar sobre aquesta criatura. I les serveis per dir, amb què és capaç de fer el que pot fer, no? Com amb aquesta altra, diguem-ne, de mireu l'atenció que està posant a construir aquesta torre, aquesta llengua, no? I com dirà, com després el comparteix amb l'altre i l'altre, que és la seva pot fer, i un cop ho té, la satisfacció que li dona, no? De tenir-la, no? En el cas del grup, doncs veure les estratègies que fan servir i per poder documentar també quins són els seus pensaments en relació a la mesura per poder fer un pas més, per poder acompanyar després en aquest procés que estan fent, que no sé bé quin era, però és aquest mestre que es posa al darrere i que observa, que anota, que fa fotos i que després això serveix per treballar en equip. Doncs, a dalt de la taula, els treballs en equip, és dir, està passant això, no sé massa per on tirar, què us suggereix, no? Serveix per això, serveix per explicar a les famílies què fan els nens i serveix també per explicar-se l'escola. És a dir, una escola que documenta i llavors les parets han de parlar i això ho sabrem, no? Temps per crear. Temps per crear vol dir que ens hem de reinventar, no? I aquí una de les idees que hi ha al darrere és aquesta imatge d'infant, d'infant ciutadà, d'infant potent, d'infant capaç, d'infant que pot fer ús del comú, del públic, no? Aquí hi ha dos exemples, un dels petits i l'altre dels grans. Amb els nens petits acabem, amb els de la comunitat de petits acabem el curs, anem a fer un gelat i un gelat i una empresa. Al matí s'asseuen, donant el seu debat, el paper, el prenen, deixem anar els grups públics, us agafeu, les obres, les anem a fer un dia amb els grups. I a baix, les dues fotos a baix, és com els de sisè que vam fent el camí de Santiago. Fem, durant 10 dies anem a caminar, i fem el camí de Santiago amb ells. Llavors, el nen que té capacitat per portar-se la motxilla, per caminar uns quants quilòmetres cada dia, capaç de gestionar uns diners que se'ls dona individualment a cada nen, dia sí, dia no, se li donen 5 euros, i amb aquests 5 euros s'ha d'espavilar pel dinar i per l'esmorzar i pel berenar. Els adults ens encarreguem de l'hora de sopar, perquè ara no hem de caminar i per tant, llavors, la gestió d'aquests diners, la gestió de com s'organitzen, de com s'ho fan per ajuntar-se, perquè clar, si compromitja dos generadors, jo només necessito un o dos, què fan els altres, llavors, tot el que passa anava en torn de tot això, no? El temps també per interactuar amb persones de diferents llengües, les que es castellà, l'anglès, sobretot el castellà i l'anglès, perquè quan ens anem fent de l'obre un mòbil-vos, doncs és quan hi ha català i no en veiem. Per tant, la creació d'Oriana, una nova imatge d'infància, també té un projecte pedagògic. I el temps per fer un procés, no? Per poder fer aquesta documentació que està a l'entrada de l'escola, amb un petit vestíbul que hi ha, doncs vam necessitar molt temps. Això no és fa 3 o 4 anys que està fet. D'alguna manera és el projecte pedagògic de l'escola. És resumit, és els límits, la confiança, l'exploració, l'efectivitat, la comunicació, l'autonomia, la cooperació i el temps. I els 4 pilars que hi ha els he parlat. I res. I sobretot, molta il·lusió, molta autonomia, moltes ganes. I fins i tot. Malament de temps, que ens ha agradat una mica, però fem 2 minuts per preguntes, si algú té alguna pregunta. Sí, jo.
temps que vam arribar i no... Sí, i acabo d'escoltar-te. Com que ja has dit que feu de tant en tant trobades així obertes, i ja us feia un correu perquè m'agradaria vindre. Però ara, únicament, volia que expliquessis com va ser el procés de gestió del pati, perquè sé que hi ha un pati que segurament es va donar tot pavimentat i que després vau aixecar, no sé com, però després n'hi ha un altre, no sé si ara sou una escola gran o no, i les imatges són un projecte d'escola-institut, perquè hi ha tota una part de pista esportiva, que clar, com aquí tots anem a ser Michael Jordan, ho necessitem, bueno, que totes les escoles tinguin unes pistes esportives, en fi, nivell pro. Com ho vau fer per la pista esportiva i la de Lluís? L'altra. Hem foguetat el procés perquè hi creixi alguna cosa que ens tapi les parets. Ja tenim por quan vinguis, potser. Però quan hem foguetat ja hem vist que ja creix alguna cosa, no ho podem foguetar, però ja hem foguetat trossos per poder implantar alguna cosa que era bastants. Com vau fer l'aixecament del paviment i nosaltres tenim pares molt grans. I una administració que va mirar cap a l'altra banda, perquè si te planta allí no sé quina determinada i te diu no, hagués estat un no segurament. Sí, sí, sí. Us van deixar. Volia saber aquest procés, perquè per exemple la nostra és una escola petita que els poquets metres quadrats que tenim estan tots pavimentats. Menys uns 50 metres quadrats que els petits. I sobretot, que quan es posa un molt petit cap aquí, dic, però mira! Mira això que està passant aquí, mira! Ara amb la Fanny li deia que si una cosa tenim forta és allà on hem de fer que ells vinguin. Era el xema que feia reunions, que havia començat el curs, l'últim any que vaig fer, que devia ser un parell de cursos, feia 10 dies que havia començat el curs, que va venir l'inspectora, perquè hi havia dos o tres mestres, que van dir que no ens en sortirien, ja ho veien. I vaig dir, mira, perquè jo vull que vingui a dir el que passa. Jo no li vaig dir als mestres que es presentem, eh? I vam anar donant la volta per tota l'escola, per tota l'escola, i la satisfacció és que a la desèria d'haver començat el curs, allà està passant el que ara passa. Nens per aquí, nens per allà, el Carme, les famílies dels petits de P3, allà a la paret, que feien l'acompanyament, que estaven allà a la paret, sense intervenir. Tot estava al seu lloc, tot. Però això és dir, doncs veus què està passant aquí? A qualsevol altra escola de seguida, encara hi ha una tangana de plous, una tangana de no sé quantes coses, tremendament, no? I sí, i ella vam obrir les portes i les va reconèixer de seguida, les tres persones. Ens les vam haver de menjar, eh? Però allò les va fer bé. L'administració ara ja no tenia. Que veiem que hi ha molta gent que està al darrere, si us sembla la presentació que diré que hi ha una...